Hola amics, avui parlarem de les fruites. Bueno, pues empezamos. El albaricoque, en català l'albercoc, el aguacate, l'alvocat, el pomelo, l'aranja, el plàtano, el plàtan, el caqui, la cereza, la cirera, el coco, el coco, el membrillo, el codony, el dàtil, el higo, la figa, la frambuesa, el gerd, el kiwi, exactament igual, el limón, la llimona, la fresa, la maduixa, la granada, la magrana, la naranja, la taronja, el mango, igual, el mango, el melón, el meló, la mora, el arándano, el nabiu, el níspero, el nespre, la papaya i la pera, la pinya, però amb enya catalana, N-Y, la pinya, la manzana, la poma, el melocotón, el préssec amb doble S, la ciruela, la pruna, la uva, el raïm, la sandia, la síndria. Molt bé, perfecte. Doncs fins aquí el vocabulari de les fruites en català. Que passeu un bon dia.